Bé, queden 3 minuts per a que ja teniu el raïm. Jo tinc cacau, tots cacau. M'ha ficat un poquet més. Ai, tenim que obrir el xampín. Xampín per a no fomentar l'alcohol. Exacte. Que el pare ja enguany me queden a mi con la Pantoja, no pot vindre, que està de vacacions a compte de l'Estat. Més caché. És igual, pues vinc jo. Més Jo tengo con la Pantoja. Tu puc obrir. Polla que vea, polla que se me antoja. Avui mos atragantarem, eh? Sí, home, 3:12. Quan queda? 3 poquet, minuts sí, encara. Pareix que no corre, no? Pues sí, bé, es mou. Es mou, no puc obrir! Que venen les campanades. Si pa tot eres igual. Pa tot. Mare de Déu, que desastre. Ja ho dic, a veure, xampín, prepareu les copes. Però no us taqueu els tratges que són deixats. Ara eixirà ahí un banner en el que mos ha deixat el tratge. A veure... Ai. Ui. Pues jo l'any passat ho vaig fer. Estic nerviosa i tot, eh? Sí, clar, home, és que queda poquet. Jo, quan tinc tants anys, m'he passat els nervis. Alguna vegada ho has fet ja, això? Si ho ha fet, l'he fet. Les campanades, El campanar i el campanari, el campanero i el capellà i el sacristà. Cuidao. No puc, no El puc. pas tort, després de mariquita tort. Ai, ja està. Cuidao amb el xampín. No mos taquem. No fa res. Està desbrafat igual que Això fa l'altre. pudor. Un poquet. Vale, això per a brindar, com portem? Què queda? Ai, poquet, va, 2 corre. minuts. Jo estic nerviós. Heu fet els propòsits d'any nou? Quin és el teu propòsit, Salva? Jo he viscat la loteria de Nadal. Això no és un De l'any propòsit. que ve, claro, perquè l'enguany no vaig fer res, ni tornar més ni no tenir un dècim. Un minut, Queda el un niño, minut. queda el niño. Ai, això és primer el raïm. No marxem. Ai, mare. A veure, mare de primer. Déu, Queda el que niño, és nerviós. veritat. I tu, Romina? Rebeca. Quin propòsit tens? Ala, viva la copa! No, encara queda. Ai, però jo vull tirar-ne algú. Queda un minut. Va, pues tira, va. Claro. Queda un minut, va. La festa es comença ja. L'any que ve mos renovaran, tornaran a fer junts, això, o què? Esperem, eh? Sí, tu creus? San Juan y San Pedro y el maricón al medio. Pues mira. Queda poc. Va, a veure. Ai, poquet, poquet, poquet. 12 Ai, m'ha cacau. caigut un... Ho teniu pelat? Sí. Ja fa anys El que raïm, tenim el raïm, el pelat. raïm. El raïm, jo és que el cacau... Però tot pelat. Tot pelat, també, clar. No, però no és peluca, eh? Queda... Que ja sóc Que poqueta queda un minut, cosa. anem bé. Pots anar provant això? A veure... No proveu. Vale, una, que m'ha dit, una, Ai, que m'ho pegaré. dos, tres, 3, quatre, cinc, 5, sis, set, vuit, nou, nou, 10, 11, i 12. Ale! Viva la vida! Feliç any, Xeni. Feliç any nou. Feliç any nou a Rori també, a càmera. Rori, feliç any nou. Feliç any a tots. Ala! Sí, hueles, collons, que per tot home. I per què voletes dir? Bé, Salva, tu m'ho cantaries la cançó ara? Jo faig hasta Per a començar l'any en bon una peu. coca morena si vols. Sí, pues bueno, I fas una tu cançó després la faria jo coca. hasta l'indio. Antes mal dic, no. Antes mal dic que de nit i la Bueno, tabaco, ja estic borratxo, no lo sé. Con el chapidur que no. Va, pues anem a cantar. Ala, va a cantar. Soy sensible cual ninguno en las cosas del amor. Y al sentirme frente a un hombre, no sé lo que siento yo. Pero el caso es que al mirarle, sin poderlo remediar, este loco del izquierdo no hace más que palpitar, no hace más que palpitar. Ay, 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 qué palpitación, qué loco está mi corazón. Ay, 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 que ahora es por usted. En cuanto le vi, yo no sé lo que sentí. Ay, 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 que se me va a saltar. Ay, ay,
ay, ay, ay, ay, ¿a dónde ir a parar? Ay, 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 que se me va a saltar, que loco, loco, loco está mi corazón. Me es lo mismo que sean rubios o morenos de color, que sean calvos o que tengan una buena ondulación, que sean viudos o solteros, a mí todo me da igual. Pues en cuando veo a un hombre ya comienza este tic-tac, ya comienza este tic-tac. Ay, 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 que se me va a saltar. Ay, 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 ¿a dónde ir a parar? Ay, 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 qué palpitación, qué loco, loco, loco está mi corazón. Yo no lo sé, ¿qué va a pasar con este corazón mío? Esto no es un corazón, esto es un tractor. En cuando veo a un hombre, el pito me baila un paso, hija mía. Yo no sé lo que va a pasar con mi corazón. Moltes gràcies, Salva. A vosaltres per haver convidat, és molt amables, hem estat molt a gust, hem passat una vela estupenda, ens hem atrencat del raïm, però bueno, aunque és de mitja cacau. El cacao també és bo. I aquí se'l xupla. La qüestió és menjar, abrir la boca de algo. De algo, del que siga. Claro. Salva, moltes gràcies. A vosaltres, tu molt simpàtica, molt guapa, i del Xemesí, que diuen que ni dona ni Rosí, doncs no. Jo he tingut home i Rosí. De tot. De tot. Però faltes tu. Tens que caure, ¿A ti t'agrada Doraemon? No, m'agrada lo raro. Ah, lo raro. Sí. Bueno, feliz 2014. 2015, cariño. Ay, ¿cómo estás ya? 2015 ya. Claro, ya. Madre mía, pues yo Ya tenim el rei ahí a punt de pixar-lo. Val, pues feliç 2015. L'any que ve ho farem en el Xemesí o no ho farem? O estarem vius encara? Tenen eleccions en 2015. Esperem anar al teatre municipal. La qüestió és estar tots junts i estar bé i passar-ho bé i tindre salut. Lo de més, Déu provirà. Jo m'ho he passat molt bé. Sí, jo també. Rebeca. I Eugeni. Molt bé. Rebeca, Eugeni i Lojarse. Que moltes gràcies pel seu temps. Ha sigut molt... Un plaer. Sí, sí. Sí, pero no se va. Espera, va, rápido. Venga, que es que hay más gente esperando. Hasta luego, hasta luego. Estaran desitjant saber quin serà l'horatge del primer dia de l'any, el 1 de gener. Bé, com podran comprovar a este mapa preciós, però tinguin en compte que farà bona cosa. Podem anar a la platja? Tu ves? Bé, si vols. Tu has treballat en Telesueca? Sí, també treballa per... I per què no has fet les campanades de Telesueca? Pues es que en aquell entonces no havia pressupost per les campanades. Érem una tele Home, humil, som rics. no és lo que és ara, no és lo que és ara Telesueca, que clar, Ara que estem en un nivell. tot el món volem treballar en Telesueca. Normal. És que, perdona, Carles, gràcies, que m'alegra que ho digues, és que el nivell ha pujat moltíssim. Ja, però... No puc ensenyar speech, ensenyar el cul, estic posat a fer el que faci falta a nivell eròtic i sexual. Mira càmera, vocalitza, ¿vale? Cámara, mira, Rory, me llama. Hola, Rory. A ver, quedan 10 segundos ya, ¿eh? Quedan 10 segundos, todo el mundo fuera. 10 segundos, va, ¿eh? Que vamos, voy a contar. Trae para acá. 9, 8, 5, 7, 6, 4, 3, 2, 1. ¡Bomba! No, això volia dir-ho jo. Heu fet balanç? Sí, estan prets de tot, ja està. L'aigua on està? L'aiguadora ha vingut ja? L'aiguadora ha vingut? Ho veus, de gala. Una americana. Mira. Una americana. Els moronets. Ai, veritat, l'americana. Vols tornar a repetir? Sí. Jo dic, ¿per qué no entra ya? A ver, venga, ¿cómo os lo digo esto? No me voy a... A ver, no estamos... ¿Pero por qué te ríes? Aguante, está de puta madre. A ver cómo lo digo esto yo a vosotros. A ver, no me he pasado yo 10 años en la Marchadela estudiando un FP1 de imagen y sonido para que ahora 3.000 nunguis como vosotros me molestéis aquí esto. No sé qué decir. No, pues yo tampoco lo sé. A ver, estamos aquí a punto... No, ya está. No vas más allá. Sí que ser. Tamba. I ja està, i tallem. No són minuts de programació. Pues a punt d'entrar en este any 2015, a punt de que toquen les campanalles, que enguany l'estarem des de Telesueca en valencià, que ja feien molts anys que no fèiem això.
Sí, es que me ha enganchado. Sí. Comunica que vamos a empezar, ni chuso ni nada. Vamos a empezar ya, ¿eh? Vamos a empezar en 4, 3, 2... Vale, vamos. No mona nada. Perfecte, bona, ja està. No mona nada, Javier, oye, que me... No, com improvisar tot. Sí que se'n va. Es que yo me pensaba que anava del tiro. Benvingut. No, però ara ja agancem així, vale? Vale, ja està, vale. Anem a repetir, no? Espero que se me pase eso. ¿Me lleve ya la gabardina y me quede nuevo o no? Encara no? No, ya le llamaremos, Eugeni, ¿vale? Molt bé, Ya gràcies. ese caso ya le llamaremos. Fem una jumper i si no gasteu de telesueca, jo vos torno a la quidra, que jo ho puc pagar. Vale, no, o per Facebook. El WhatsApp. Va, per WhatsApp. I gaste més, soc més de tango, que de WhatsApp, però... Gràcies per... Demà ja estic ara mitja cara partida. Sí, ara mateix estàs negre sobre negre. Quedar-se així ara. Adéu, gràcies. Gràcies, que me siguen que... Sí, gràcies, Eugeni, gràcies, adéu. No puc ensenyar un cable així. Gràcies, Eugeni, gràcies. Vale, molt bé, ja està. Este aire que respiro es como un sueño escondido. Son revuelos de mi tierra que con la luna se encuentran dentro de mi corazón. Es un río de sentimiento, un camino de recuerdo. Son tristezas y alegrías que mi alma ha dibujado, el pincel de mi ilusión. Es mi razón de vivir, una locura sin fin, un equipaje que me hizo feliz. Noches que no olvidaré, donde el cariño encontré de todos los que me quieren y están en mi ser. Lo diré mil veces, ella me dio todo y todo le di. Muero por la copla, que lo sepa el mundo. Pase lo que pase, sigo estando aquí. Y es ella quien me hace volar como gaviotas entre el cielo y el mar. No puedo vivir sin ella y no he podido acostumbrarme. La solté un día de mis manos y vi como las estrellas me dejaron de alumbrar. Es mi razón de vivir, una locura sin fin, un equipaje que me hizo feliz. Noches que no olvidaré, donde el cariño encontré de todos los que me quieren y están en mi ser. Muero por la copla, lo diré mil veces, ella me dio todo y todo le di. Muero por la copla, que lo sepa el mundo. Pase lo que pase, sigo estando aquí. Y es ella quien me hace volar como gaviotas entre el cielo y el mar. Muero por la copla, que lo sepa el mundo. Pase lo que pase, yo sigo estando aquí. Y es ella quien me hace volar como gaviotas entre el cielo y el mar.
Salva, qué rápido has cambiado de roba. Yo con los chocotecos y Pim, vestida de pam, una ¿eh? nina, plim, plam, cámara, acción. ¿Conoces a Romina? No, Rebeca, me diuen Rebeca. Ai, Sí, és Rebeca. Salva. Tens que agafar-te el micròfon, si no, no t'escolten. No m'escolten. No t'escolten. Has cantat res bé. Ah, moltes gràcies. Són molts anys ja. Quants anys portes en l'escenari? 43. 43? 43. No m'ho vas dir l'any que començares perquè no sumem No, i... vaig eixir de Bolquerets. Ah, de Bolquerets, ja. No, no xupo la boca. Portava trenetes i tot. El xupó? Deixem els xupons. Deixem els xupons, sí, Que tu sí. eres molta. I després Salva? res. Després res. Ai, què vols? És llegit, però bueno, si te trobes de mi ploguet i sense llum, vaig, collons. Sempre me diu el mateix. Salva és un dels suecans que més... Bueno, és el suecà que més discos ha gravat, segurament el Xemisi també, sense comptar a Xavier Richard, que grava en 2 anys, això no compta. Això no compta. Però Salva ha gravat 14 o 15? 14 i el que va 15. I quan deixirà? Quan voldran a casa. Ah. Com no eres Julio Iglesias, quan ja tens el circo de maricón per que fora. Res. Ara va tot mecanitzat. Què t'has preparat per a 2015? Que està a punt de començar? Queda ahí... Doncs de moment quasi res. Estan preparant un espectacle paregut al de l'any passat, però encara no sabem. Vindrà a Sueca o al Xemisi? Si mos contraten, sí. Podríem vindre al Gemesí. Al Gemesí Has vaig cantat en estar- el Gemesí alguna vegada? Una volta farà molts anys en el Carrascale, pot ser, Sí, pot ser. en Bordón 4, i després una altra volta uns bars festes de Sant Antoni, no sé què, però fa molts anys, perquè jo tinc molts anys, entonces no me'n recorde. Pues que No te quidren per al Que 2015. em quidren, ara que siga per ordenador, que ha estat molt bé això, l'ordenador. Hasta es casen per correspondència. Sí? Una amiga meva s'ha casat per correspondència, no mira el que li ha passat. Resulta que s'ha casat per correspondència i no coneixia el nòvio a la nòvia. Clar. I apleguen a l'hotel i aquell diu, ai, escolta, jo tinc molta vergonya de despullar-me davant de tu. Diu, xica, mos hem de conèixer. Diu, pues no, vaig a ficar-me cordació i tu t'esperes ahí en el llit. Bueno, i aquell està fora. Aquella se entra al bate i quan es veu sola se lleva les dents i es fica en un cop. Després, clac, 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 es lleva a la cama i la deixa arrimar. Després una mamella la deixa arrimar. Se'n va i està patat i diu, Paco, ja pots entrar. I aquell que no s'ho creuia estava mirant per el foret com es despullava. Diu, Paco, que entre. Cabrona, pa lo que t'ha quedat tirant la figa per baix la porta. Ai, la vida. Pues moltes gràcies, Salva, per això de toc d'humor teu. Ai. Ara anem a veure a No Zero. No sireu. És un altre grup del Gemesí. Hi ha molts Un de altre, Xemisi. Molt guapos. Molt guapos? He tingut un nòvio del Gemesí. Sí? Que ruïna, però deixa'm estar. Va. Si me tapo en los ojos con una venda y a la luna me mandan de un estampido, sin abrir los ojitos cuando descienda, yo adivino el terreno donde he caído. Pues como el arte lo reciben con palmas por donde quiera y en todas partes tiene un eco distinto la escandalera. Si me ponen en el Nilo, Barcelona o Madrid, lo conozco en el estilo y en la forma de aplaudir. Ay, sueca de mi alma, mi sangre mora de valenciano muy española. Y entre vítores y palmas soy embajador de la cruz blanca de tu bandera. No es al Salva con su cante el que pone el mundo en pie, es que Sueca está delante donde quiera que yo esté. No hay piropos ni hay arrullo como el eco de Las Palmas. ¡Qué bien suena! Y qué orgullo presumir con lo que es tuyo. ¡Ay, Sueca de mi alma! Y aunque hay muchas personas de bolso y guante que mi arte lo miran como un atraso, yo no sé lo que pasa con mis desplantes, que el aplauso me suenan a cañonazo. Y yo prefiero que me toquen las palmas, Sueca mía, más que al dinero, que lo gano y lo tiro por chulería. A esos pueblos soberanos que se matan a aplaudir, les bendigo yo las manos acordándome de ti.
Ay, sueca de mi alma, mi sangre es mora de valenciano muy española. Y entre vítores y palmas soy embajador de la cruz blanca de tu bandera. No es Salva con su arte el que pone el mundo en pie, es que Sueca está delante, ahí donde quiera que yo esté. No hay piropo ni hay arrullo como el eco de Las Palmas. ¡Qué bien suena! Y qué orgullo presumir con lo que es tuyo. ¡Ay, Sueca de mi alma! Moltes gràcies, Alba, per vindre al XMSI. Què tal? Com estem? Pues mira. Ja feia un any que no ens veiem, eh? Ai, però estic igual. Ai, Salva. Ui, este és nou. Encantat, encantat. M'he trobar pel carrer i dic, bueno, va, doncs... Assegut, Jo no m'he assegut. trobat Arribat al micròfono i no m'he trobat pas així pel carrer. No, però he sigut pensant, si jo te contara... Bueno. Què tal el 2015? Com ha anat? Pues bé, Bé? hem treballat per muntó, Ha guanyat pocs ha diners? guanyat pocs diners perquè no mos paguen en quasi Jo igual, he treballat molt i he guanyat molt La res. Diputació no té diners, està en números rojos, ja me pagaran, i jo, pues mira, tant de règim, No, pues, estàs en línia. l'espíritu de la golosina. Estàs en línia. aixina? Passar molta fanfilla. És que la carn engorda, jo com me la xupla només, pues mira, què se li va fer. Salva, queden uns 10 minuts per a que arriben les 12 de la nit. Vols presentar igual que farem l'any passat? Clarament. I després del resopó. Bueno, això se calzoncillo. No, guai, ho hem de guardar. També per lo que hi ha que ensenyar. No, clar. Una pena. Molt bé. Pues anem a preparar el raïm i el Sí. xampany i tot això, val? Clar que Ai, sí, els confetis. clar que sí. El confeti, el confeti. Molt bé, estarà. Pues bueno, anem a Torrente a casa d'uns amics. Sí, soparem allí, fa molt de temps que no ens han vist i este any ja després de 2 anys diguem, va, pues este any quedem i els xiquets estan junts i mos vegem i sopem tots junts ja. I mos quedarem a dormir allí per no conduir ni agarrar cotxe ni res. L'any que Sergi va néixer, que ara farà, el 8 de gener va néixer, me tocava néixer pel 1 o el 2 i estiguérem ahí menjamos el raïm, que si tenia contraccions, que si naixia, que si no, i passaren les 12 i jo vaig dir, ja pot néixer, que ja és del 2010, i ara ja és dels majors de la classe i tot, però al final va néixer el 8, me va deixar els 7 dies de tregua. Pues no sé, segurament la 1, que és la més corrent, no sé, la que en aquest moment estiga, me dona igual. Bueno, encara que se n'aneu a Torrent, si està greu així les podríeu veure en Sucro, que este any... Exacte, des d'allí no ho pillarem, però segurament sí. Pues este any jo me quedé en el poble perquè si durant l'any ja gastes moltíssim, i més jo que estudié fora i tot, pues ahorres un poquet, te quedes en el poble, te vas al Carpe o als pafetos d'ací i no gastes tant, almenys no... Els viatges a vegades, pues, si en algun any tens menys gastos durant l'any i dius, va, me pegué el capritxet i me'n vaig fora, però este any jo almenys me quedé més en el poble. Jo és que quasi sempre, si me quedo en el poble, me'n vaig més a la plaça Major i d'ahí ja te'n vas al bar o on tingues que anar. Y si estás de viaje también, ¿sols anar a la Plaza Mayor o poques? Esta noche vieja vamos a pasar el último día del año, pero como estamos boquerones, pues le he pedido a la vecina la cabeza de las gambas para chuparla nosotros después y tomarnos un vinillo aunque sea perruno. Las campanas, pues igual, bueno, tengo un campanillo en casa. Sí, y yo lo sueno. Y además que hace mucho ruido, ¿sabes? Que es grande. Lo tengo ahí en el garaje. Bé, queden només 7 minuts per a que sonen les campanades. Que poquet. Ai, ja estem ahí. Jo no estic nerviós, jo ja porto ja fent 2 anys gales i ja... 2 anys és un bebè. Tu quants anys fent? Jo no està ni a l'abecedari. Jo tinc molts anys. Quan m'inventaren la llunta de Via Terracimo... I a mi m'han agarrat del carrer. Bueno, ja teniu el raïm preparat? Ja. Ja tenim ahí. Jo m'estic tres. Salva, però per curiositat, mira, te faltarà una. M'ha caigut un... No passa res. Per curiositat, a on t'ha llamat sempre més pegar les campanades? Les campanades parle de fin d'any, eh? En el llit. Home, ja, però no, me referia jo de les campanades, vull dir, tu que has rodat molt per Però ahí. és que ara, per molt que rodes, com està tot tan mecanitzat, ja que les veus a la casa, a la televisió, a gales on hi ha. Entonces està tot mecanitzat. Mira si està mecanitzat, que ara se casen hasta per correspondència. Calla. Sí, l'altre dia una amiga meva d'Albacete, se casaron un senyor
Però resulta que quan ja estaven aplegant a l'hotel, que només se coneixien pel retrato, pues resulta que ella diu, jo tinc vergonya, Pepe, de llevar-me la roba davant de tu, que no mos coneguem, no és pel retrato. I diu, xica, pues què fa? Diu, mira, jo m'hi ficaré al quarto d'aseo i quan estigui a punt del llit tu, jo te quedaré. Bueno, pues així no ho fan. Aquell home se n'ix i aquella se'n va al quarto d'aseo i quan es veu a soles, es lleva una cadera, la deixa allà arriba, es lleva les dents, es lleva la peluca, després un pit postís, se'n va allí i està així. Però el nòvio, que no ho tenia tot, estava mirant pel forader del pany. I diu, Manolo, ja pots passar. Diu, cabrona, pa lo que t'ha quedat, tira la figa per baix la porta. És evident que no tenim cava, on és el cava? El cava m'encarrega de portar el cava. Va tot mecanitzat. Ai, és de veres. Jo per casar Anem a ficar-hi al que el cava. En 2016 és un any bisiesto, vol dir que tenim un dia més. Què vas a fer aquest dia? Vaig a fer aquest dia buscant un legionario. Pues jo me n'aniré, tu me'n busco un altre. O si no, a Bueno, anem allà. Fijeu-se que... Anem a preparar-nos ja la Cuidado que coseta. no se n'isca, que No se n'en pot eixir en la vida. Si n'hi no quedarà. Us he de dir que teniu en Algemesí un teatre molt bonic, eh? Quan queda? És una preciositat de teatre, la veritat 5 minuts, queden 5 minuts. és que el restaurarem i tot, i a més, tu aplicaves així a actuar en... No, jo he actuat en Algemesí, però en el Carrascalet. Avui has actuat. I en el... Sant Jaume? En un barri Sant Antoni, no sé quines festes que feia fa molts anys. Sí. I també vaig venir en el Titi Mano a Mano a la sala, una sala de festes de banquet i tot això. La Mavi, potser. La Mavi, sí, que estava ben bé. Vaig venir dos dies en Nadal. En aquella època. Ja fa molts anys que no vengo. Però he tingut un nòvio de 24 anys. Sí, yo el año pasado hemos de querer. Pero entonces, ¿qué me dius a mi? ¿A què és més bonic el Xemesi que No, Sueca? que Sueca. Acaba de cantar una cançó que es diu Sueca de mi alma. Però Sueca és Sueca. La Sueca la portarà Però què en t'agrada el més? cor. Què t'agrada més? A on estan els xismes bons? En tots els postos perquè a mi m'he anat. Però si el novio era d'ací... Però anem a veure, on l'has Jo el trobat que dic el és tio una més cosa, bo? Xeni, Sueca la portarà en el cor, però el Xemesi la portaràs en un altre puesto. Pues sí. Sobretot algunes coses, pues estava en un altre puesto. Clar que sí, clar que sí. Ai, senyora, però mira, tot és bonic, tot és bo. Què queda, Queden 4 minuts, ja dic que sí, en el mòbil 4 minuts. 4 minutets. Mira, jo estic mirant, Eugeni, estic mirant-li tot el rato el Pedreu. Ah, sí. Això és un Pedro. No sé si la càmera arribarà ahir a fer un fum. Les meves mariconades m'ha costat. Ullins, no Així me l'única regales falsa que hi ha capa. soc jo. No m'has de regalar capa a mi després. Ai, si tingueres barba i bigot. N'hi ha que dir que no hi ha quarts, ¿vale? En Telesueca els han eliminat, perquè els quarts molestaven. La gent no sabia quan hi havia que deixar les coses, han dit, això fora, que això molesta. Jo, com sempre, començo antes i me minxe 16 campanars, 16 olives, 16 raïms d'estos. Claro, me costava, jo No sempre te me poses faltava. nerviós, que ja estem arribant a l'hora. Ja estem arribant a l'hora. Salva, contamos un altre xiste. I l'altre dia que anava un xiquet pel carrer, en son pare, i n'hi havia dos gostets enganchats. Y digo, papá, ¿qué le hace el perrito? Dice, no, le está haciendo un perrito a la perrita. Dice, ah, bien. Ara un dia estava en casa son pare, gitat en sa mare, y es veu que estaven tocant la castanyola. Y diu, papá, ¿qué haces? Dice, nada, que estoy haciéndole a un niño. Y dice, ay, pues dale la vuelta que yo quiero un perrito. Bueno, 3 minutets. Que ja estem ahí. No em portat... I com tinguem que fer? Tinguem que clavar-nos però anem a veure, però mira com vaig jo, si me n'anava de sopar i estic així... Jo he de dir que estic molt content d'haver-vos pescat per mitjà del carrer, perquè ha sigut una gala fantàstica. Ella és la que no volia, a mi me Jo fa també t'ho vaig dir una cosa, estic molt contenta, però estic que me s'has de pagar. Ho sent, perquè és que jo m'ha perdut la factura a la meva alcaldessa. I baratito no ha Ahí sigut, estamos, ya la alcaldesa I baratito no ha sigut. Molt bé, Salva. Alcaldessa. Alcaldessa, sí. Entonces, ¿y para el 7 s'espera millor? Tu ets alcaldessa o alcalde? Jo alcaldessa. I què prefereixes més, alcaldessa o alcalde? Mentre ho facin bé, que siga qui vulgui. Facin bé per el què? Pel poble. Ah, vale. Pel poble. Ni m'importa el partit, ni m'importa res. A mi m'importa que ho facin bé. Jo crec que tots els que tenen a governar volen fer-ho bé, però acertar-ho a tots és impossible. Ni PP, ni Pepa, ni... I ja queda poc, no? 2 minuts. Geni, 2 minutets. 2 minutets. Va, que acaben Se m'està fent pesar ja, això, eh? Això ja és Però com massa. passen els anys, Sí. Veus, i d'ací 2 minuts tenim un any més. Però estàs molt bé. Ja veus tu si d'això. Estàs Pues molt ja bé, tens no? 50 i pico. Calla. Però això te'n tirava menys. Ui, menos. 35. 35, Complits. 37. No, Està molt bé, té una pell que jo no la tindré així en la vida. Als 14 anys estava a dalt dels escenaris. Ai, vale, què mos queda, Eugeni? Un minutet i mig. Un minutet i mig, un minutet i mig, que ja estem ahí, anem a veure. Este any... Anem a veure, per si en després... Tenim que dir les campanades i jo necessito... Per si en després no d'això... El primer brindis. Este para que mos isga novio y para que me El últim brindis de divorcie. 2015. Chica, divorciarte. Sí, així que me pague Com la la paga ja. loteria no mos així res, per lo menos pel niño que mos toque algo. A pel niño mos tocarà. Ahí està. Que siga la panxa. La panxa i el melic.
L'últim brindis de 2015. Està bé bo. Està molt bo i fresquet. Està molt bo. Millor que el de l'any passat. L'any passat era ruïner. De marca desconocida. Calla, no me digues. Sí. Però, claro, com ahir no sabeu... Ni en el diccionari. Un minut per al campanari. Avui, els campanars farem des del campanar de Sant Pere. Perquè com han decidit fer la gravació en el CMSI, pues el campanar menos que siga el de Sant Pere. Claro. I així no discutim. No discutim. L'any que ve... L'any passat queda molt bé. L'any que ve queda molt bé. Tu vegueres? Sí. Clar, estaves amb mi, així. Estava tu, no ho havia de veure. Però quan ja ens besarem o què? La meva novia me pega un puro, Tota per un morrojón. Per un morrón, això. No veuràs que em besen ella, que me'ls picarà la llengua damunt. Sí que també s'estila. Allà una barba, se lleve tot. Que també s'estila, que mos besem, Jo estic ja nerviós, jo estic nerviós. 30 segons. 30 segons. Bueno, 25. 25. Vale, 2016... A veure, en casa ja espero que estiguen ja preparats tots en la seva uva. Per exemple, per a... 15 segons, ja ho explico després. 15 segons? 15 segons. 15 segons. Bueno, recordeu, el campanar de Sant Pere. Preparem el raïmet ja, que ja queda poc. Ai, mare de Déu. En Madrid ja està baixant la bola. Vamos a tragar Sí. Jo vaig a entrar en el teu dret, vaig alçar de l'esquerra. Una. ¡Feliz año! ¡Ya me cae! Uy, bueno, mira, ya manda a competir la copa, també us-lo! Vale, bueno. El competir és el bo, la cosa no tenia Ha tirat a la casa per balcó. Feliz año. Feliz año! Molta salut i molt de treball a tots. I viva Sueca i el CMSI. Ahí estamos. Ai, que costa. Pues moltes gràcies per presentar la gala esta amb nosaltres i moltes gràcies, Salva, per vindre. faltava més. A mi no m'agradaria que t'anaves sense tornar a casar. Perquè... Però això s'ha fet en un instant. Però un beset. Un beset, Roberto. Allí. Ai, va. Bueno, feliç any nou. Salva, molt de gust d'haver-te conegut. Eugeni, feliç any nou, igualment. Que guai que hi és algun duro encara. Sí? Pues yo te lo dije, chico. Però no t'ho amb ell. El que vull separar-me. No hi havia altra cosa. No, però No n'hi ha ahí una altra està, cosa. però res. Va, però això que res. I estic això, però jo em vaig a fer el ratxí que tu fas. Perquè, escolta, m'ha tirat uns quilos damunt i això havia que jo n'ha llevar. perdut 14. El 2017 ja ha fet això que diuen, n'hi ha que fer un... A l'hora de brindar no diuen que n'hi ha que fer un desig. Un desig, clar. Les propostes d'any nou. Quines són les teves propostes d'any nou per al 2017? Quedar en estado. Quedar en estado, pues... Pagina del pronto. Molt bé. Chao. Pues ens acomiadem i te veiem actuant. I vosaltres vos veiem en 2017. Adeu. Adeu. Molt bona nit. Sí, sí. Sevilla está enterada que vivo y bebo por culpa de los ojos de un macareno. Un beso solamente me dio en la boca y yo por su cariño me he vuelto loco. Ay, mi niño macareno, se me nubla hasta el sentido de mirarte tan moreno. Macareno, mi niño Macareno, yo no sé ni cómo has sido, te has metido en mi terreno. Yo no sé lo que me has dado, ni si es malo ni si es bueno. Solo sé que me ha embrujado tu cariño que es veneno. Y de ti me he enamorado. Macareno, mi niño Macareno.
vengo andando por verme en sus ojitos de vez en cuando, y están las vecindonas en los corrales, sentadas en las puertas, dale que dale. Ay, mi niño Macareno, se me nubla hasta el sentido de mirarte tan moreno. Macareno, mi niño Macareno, yo no sé ni cómo has sido, te has metido en mi terreno. Yo no sé lo que me has dado, ni si es malo ni si es bueno. Solo sé que me ha embrujado tu cariño que es veneno, y de ti me he enamorado. Macareno, mi niño Macareno. Macareno, mi niño Macareno, yo no sé ni cómo has sido, te has metido en mi terreno. Yo no sé lo que me has dado, ni si es malo ni si es bueno. Solo sé que me ha embrujado tu cariño que es veneno.